El Suprem considera que el bitcoin no pot ser considerat doblers ni tenir la seva validesa legal. El tribunal ha confirmat una condemna de 2 anys de presó de l'Audiència de Madrid a l'administrador d'una empresa que va rebre bitcoins per part de 5 persones per tal de reinvertir-los a canvi d'una comissió. El gestor de fons no va retornar la criptomoneda i els jutges li van imposar una indemnització en euros per l'equivalent de la quantitat lliurada. Però els estafats varen recórrer davant del Suprem perquè volien recuperar els bitcoins. El Suprem ho ha desestimat perquè considera que aquesta moneda electrònica no és un objecte material ni té la consideració legal dels diners a efectes de responsabilitat civil. La sentència arriba en un moment de forta pujada de la cotització del bitcoin. Des de principi d'any s'ha revaloritzat un 250% i en aquests moments es canvia per damunt dels 10.000 euros.